Dins el Camp d'Herba és un dietari que va de l'any 2009 al 2012 i jo diria que és com els dietaris dels escriptors, que sovint el tema és la pluralitat de temes. Per tant, no sé, en aquest cas podrem trobar des de memòries personals, familiars, records d'infantesa, d'adolescència, fins a, no sé, reflexions més literàries, intel·lectuals, més de caire assagístic, no sé, notícies d'actualitat. Sovint les reflexions venen provocades o bé per una lectura en concret o bé per una notícia que m'ha colpit. Sempre intente que l'anècdota o que el fet en concret tinga no només una lectura personal o íntima, la que jo faig, sinó que tinga una lectura més general i fins i tot de caire, en fi, una lectura històrica, encara que soni pretensiós, però si per exemple parla de records de memòria històrica de la meva família i els enquadra en un context, no ho sé, de la guerra civil o de la postguerra, doncs és evident que això té també un rerefons polític i que té una lectura històrica. També